Per a que us feu una idea de com queda la web, aquesta és una web d'uns companys vostres del curs passat, d'acord? I aquí podeu veure que aquesta és la pàgina principal. Aquí fan la presentació, val? No podem utilitzar imatges nostres ni podem posar noms i cognoms, només el nom, d'acord? Aquí veieu que han afegit un vídeo i també un botó que us ensenyaré a utilitzar. Aquí a la dreta, com podeu veure, aquestes són totes les pàgines que van utilitzar. Cadascú utilitzarà, aquesta és la que és una ODS, i cadascú utilitzarà diferents subtítols perquè depèn de l'ODS que trieu. Depenent de l'ODS tindreu uns títols o uns altres. En aquest cas, aquest que era de la igualtat de gènere, doncs ells van començar a investigar de què era aquest objectiu i van començar a crear diferents apartats que els interessaven, no? La igualtat de gènere, el maltractament de les dones importants, què està passant al món, què podem fer per evitar-ho, d'acord? Esports femenins, el dia de la dona, drets de la dona, d'acord? Ells van anar creant diferents pàgines amb cada títol. Veieu? Cada pàgina té el seu text amb el seu títol i algunes tenen imatges. En aquest cas d'aquí baix, veieu que aquí hi ha això que quan jo passo el ratolí s'enfosqueix, que és el que us deia abans, que era el peu de pàgina. El que fa el peu de pàgina és que si jo poso una cosa dins del peu de pàgina, se'm crea automàticament a totes les pàgines de la web. Veieu? Jo vaig a una altra pàgina i exactament el mateix peu de pàgina. Aquestes icones que trobeu aquí també les haureu de posar vosaltres i això ho posareu al peu de pàgina, d'acord? Perquè és el concurs, la pàgina web del concurs, el domini del que vam parlar, que ens donen un domini d'un any, amb el nom de la web que trieu, i també vam parlar això que és com el copyright, d'acord? És a dir, que la web que esteu creant és vostra i teniu un reconeixement sobre això. Això jo us donaré aquestes icones i vosaltres les inserireu al peu de pàgina. Com ho farem? Ara us ho explico. Per posar al peu de pàgina el que hem de fer és anar a la nostra web, a qualsevol de les pàgines, perquè us he dit que igualment sortirà a baix de tot, i li diem afegeix un peu de pàgina. D'acord? Jo ja us hauré donat prèviament un enllaç, que serà aquest, d'acord? I les dues imatges. Llavors, com ho farem? Aquí ens surt aquest text, que ara no farem servir, cliquem fora i el que fem és, veieu que això es queda fosc, Si això es queda fosc és que estem correctament en el peu de pàgina. Doncs el que farem ara és doble clic i inserirem un codi que jo us donaré, l'enganxarem i us farà l'enllaç al copyright, d'acord? A la pàgina de Creative Commons, que jo us explicaré de què va. I li donem a insereix, de manera que ja tindrem aquesta part creada. I amb això podeu editar l'alçada i el tamany. Aquest text ara el podem esborrar, que no el necessitem, i això ho podem posar cap aquí a l'esquerra. Ara farem doble clic i el que farem serà penjar una imatge, les imatges que jo us he passat, que és la de waps.cat, veieu que queda aquí, i torno a clicar aquí, i dic a penjar, i penjo la de Don Dominio, que és la que ens patrocina el domini de la pàgina web. Veieu que és molt fàcil canviar el tamany, només he de clicar, ens surten les rodonetes i podem fer més gran, més petit. D'acord? Molt fàcil. D'acord? Quan jo torno a clicar a la pàgina web, si ara ens hi fixem, jo me'n vaig a una altra pàgina, ho veureu que us apareix aquí. I a la pàgina principal també. De manera que ho tenim a totes les pàgines de la pàgina web. Això és imprescindible per concurs, d'acord? No ens ho podem oblidar. Llavors aquí, en aquesta part d'aquí, que és un ODS, ho tenim aquí, per exemple, ho vaig a copiar perquè ho veieu. Anem a explicar què és un ODS, d'acord? Doncs vaig aquí, faig doble clic i us apareix sempre aquest menú amb el doble clic. Ho puc fer per aquí o puc anar aquí i dir-li quadre de text, imatge, el mateix. Són les mateixes opcions, l'únic que si fem aquí doble clic ens surten en aquesta rodoneta. Aquí posaríem
és un ODS. Aquí li podríem dir títol i veieu que canvia el títol. Si voleu posar negreta, podeu posar el tipus de lletra que vulgueu. I a més, aquí podeu canviar el color. Si és un títol, li podem posar aquest color, o aquest, o blanc, que vulgueu. D'acord? I li posaré el verd. Fixeu-vos que això és del tema que hem triat abans. D'acord? Molt bé, un cop ja he ficat aquí que és un ODS, puc donar doble clic i escriviu el text, d'acord? Amb les vostres paraules. Recordeu, no podem copiar i enganxar. Si no us agrada que aquest quedi així gris, el que farem és que al fons li dic que el vull blanc. No us deixa. Doncs això és per a l'estil. Llavors el fico així perquè quedi uniforme. D'acord? D'aquesta manera escriviu el text. El text pot ser que ocupi tota la pàgina, o podeu fer que ocupi mitja pàgina. Imagineu-vos que aquí voleu afegir una imatge. D'acord? Podem donar imatges i el que fa és que us portarà a una pàgina d'enllaços del vostre Drive. D'acord? Si teniu imatges al Drive podeu afegir. Si voleu afegir per la URL d'una adreça que heu trobat a internet o cerca imatges de Google. Recordeu, selecciona només les imatges les quals tinguis llicència d'ús. D'acord? És a dir, hi ha imatges que tenen drets d'autor i no les podeu utilitzar. Heu de tenir clar quines imatges trieu. D'acord? A més, per exemple, l'ODS de fi de la pobresa. Jo busco una imatge, d'acord? Trio aquesta imatge, la insereixo, d'acord? I Google aquí ja us ha editat que és una imatge lliure de dret d'autor, d'acord? Però si ara me'n vaig a una pestanya i fico fi de la pobresa, us en sortiran moltíssimes més imatges. D'acord? Veieu que surten moltes. Heu de saber si podeu utilitzar aquestes imatges o no. Quan jo li dono, diu les imatges poden estar protegides per drets d'autor. Llavors haureu de mirar d'on la traieu. I si cal, haureu de posar un text a sota de la imatge dient d'on heu tret aquesta imatge. D'acord? Com un enllaç. Sí? Més coses. Hi ha una altra manera també, a Insereix, trobareu aquests dissenys d'aquí, que ja us venen dissenyats. És a dir, jo en aquest costat, imagineu que voleu ficar dues imatges que a sota portin un text. Doncs podeu fer així i aquí ja us fa perquè poseu el títol, perquè aquí poseu el text i aquí clicant pengeu la imatge que sigui, ¿vale? Que sé, ara m'invento aquesta. Sí? I us ho fa automàticament. També teniu en 4 imatges i text, la imatge en un costat, són com plantilles. Aquí per ficar 3 imatges, aquí per ficar-ho així. Això ho podeu utilitzar o no, si no ho voleu utilitzar, heu vist que d'aquesta manera vosaltres mateixos ho aneu editant com vulgueu. D'acord? És molt fàcil i intuitiu. Quan voleu escriure el text, automàticament us surt la caixa d'eines, d'acord? Si és un subencapçalament, tipus de lletra, que fins i tot hi podríem buscar més lletres, si no us agraden les que ja us venen. D'acord? Els colors, tot el que ja hem parlat abans.